que és la de cultura, parlarem de cultura, parlarem de cultura a través de rememorant, recordant la memòria de la Montserrat Roig. Una de les persones que em va entendre més va ser Joan Fuster, perquè és clar, a mi em van dir feminista, antifeminista, marxista, massa de dretes, massa d'esquerres, massa provocadora, massa carca, etc. No? Massa nacionalista, poc catalana, etc. I un dia ell va dir que no era catalanista, sinó catalana, que no era feminista, sinó dona. I clar, i si ets dona, consciència de dona, doncs evidentment ets feminista en moltes coses. I que tirava marxista, no? Que no era ben bé marxista. Jo crec que era bastant veritat. Així va descriure una vegada Joan Fuster a l'escriptora i periodista barcelonina Montserrat Roig. 25 anys després de la seva mort, l'Aula de Cultura dedica la conferència inaugural del cicle a la seva memòria a càrrec de la periodista Neus Ràfols. Ella està l'encarregada de descriure aquest cop un dels grans noms de la narrativa catalana. Neus Ràfols ha treballat en la realització d'un documental que pretén preservar la memòria de Montserrat Roig i el seu llegat literari. L'Associació de les Periodistes, com deia en Pere, durant tot aquest any hem estat promocionant xerrades al territori perquè es reivindiqui el seu llegat i perquè també arribi les noves generacions. La finalitat és aconseguir que el patrimoni de Montserrat Roig continuï generació rere generació. Cal reconèixer l'aportació de les seves lletres catalanes a la literatura universal i com amb el seu esperit crític periodístic va explicar la transició democràtica en els seus textos. Durant l'acte, a més de reconèixer la figura de Montserrat Roig i el seu llegat, també es va reconèixer la feina a aquelles persones que al llarg dels anys ha fet possible el projecte Aula de Cultura. I preocupar-me per la gent gran m'ho van facilitar tremendament.